El balanç del desabastiment de fàrmacs del 2022 la fet este matí el Consell Nacional de Farmàcia. sistema nervioso que representa un 20%, medicamentos para, para el sistema cardiovascular también prácticamente un 20%. Y ahí sí fins a mes de 400 pharmax diferentes, daré la dificultad para producirlos por falta de materias primeras provocadas por el conflicto a Ucrania, pero también el mercado. Tenemos un problema, yo creo, de, de, de precios en los medicamentos excesivamente bajos y, y al final, cuando en una planta de producción se tiene un problema y esa planta de producción fabrica para todo el mundo, pues todos temblamos. Una situació de falta d'estoc que s'ha complicat en 2023 amb l'increment de malalties respiratòries. La llista de medicaments difícils de trobar s'amplia amb i antibiòtics. Des de la fluida de Sant Xarop, eh, tot, molts antibiòtics també en Xarop per a presentacions pediàtriques, eh, antidepressius, anticonvulsius... Hi ha moltes, moltes, moltes mancances a dia d'avui en la comunitat valenciana. Un dels baixos problemes que es troben avui a les farmàcies és la dispensació dels inhaladors perquè no es poden substituir per cap altre. I entonces no los puedo sustituir, aunque con la misma composición no lo puedo sustituir. Per a facilitar l'accés als medicaments més buscats, el Consell General de Farmacèutics posa en marxa una nova ferramenta. Se lo guarda y entonces lo que hacemos nos estamos ayudando para que el paciente pueda tener el medicamento especialment ixe 10% de medicaments que no es pot substituir.